Molt bé, molt bon vespre a tothom i benvinguts en aquest primer diàleg de Pedralbes d'aquest curs. La veritat és que comencem amb un tema apassionant que introduiré i després introduiré els dos ponents que avui ens acompanyen, que venen tots dos d'un país proper, i que tindrem a més l'ocasió de que dialoguin sobre un tema que han tractat en un llibre que tot just ha sortit en català, el títol del qual és Anirem tots al paradís, i que ha editat Editorial Fragmenta per primera vegada a la nostra casa. El títol del diàleg que avui ens convoca és Espiritualitat i més enllà. De fet, el que volem aprofundir és el que tècnicament en diríem en l'escatologia. Ja saben que l'escatologia és aquella disciplina de la teologia que té com a finalitat explorar sobre allò que podem esperar després de la mort. Doncs bé, les dues persones que avui ens acompanyen, cada una des de la seva disciplina, que són disciplines molt distintes, aprofundeixen precisament en el relat del més enllà, en allò que podem esperar. Una de les preguntes que Kant identifica a la crítica de la raó pura és la famosa pregunta «Què puc esperar?» Què puc esperar? Sobre aquesta pregunta, diu Immanuel Kant, a la crítica a la raó pura, no podem donar una resposta de caràcter científic o concloent. Vol dir que ens hem de conformar amb un gran relat. Allò que el Jean-François Lyotard en diu un grand récit, amb un gran relat, una gran construcció mitològica. Llavors, les persones que avui ens acompanyen, la Marie Balmarí a la meva esquerra i el Daniel Marguerat a la meva dreta, una persona des de la psicoanàlisi i una persona des de la seva condició de biblista, d'exègeta, d'hermeneuta del Nou Testament, exploren un dels grans relats que dona resposta a aquesta pregunta, que és el gran relat que hi ha inherent a la tradició bíblica. No és l'únic gran relat que tracta de donar una resposta a la pregunta «Què puc esperar?». Però tots dos, cadascú des de la seva disciplina, aprofundeix en aquest gran relat. L'un des de la seva condició de biblista i l'altre des de la seva condició de psicoanalista. Llavors, al llarg d'aquest diàleg que ens han regalat i que avui probablement el continuaran, això és el que esperem, afloren moltes preguntes. Perquè en aquest gran relat les imatges que apareixen són molt contraposades. D'una banda apareix la idea d'un Déu amor que estima, que perdona incondicionalment, però de l'altra banda també apareix la idea d'un Déu jutge. D'una banda apareix la idea d'un paradís descrit com una festa, però també apareix el cruixir de dents. Allà hi haurà el plor i el cruixir de dents. Imatges que dialècticament contrasten l'una amb l'altra. Però que tant l'un com l'altre, des de la seva particular disciplina, les exploren, les analitzen i tracten de respondre a aquesta pregunta a partir d'aquests textos, d'aquesta tradició, que és la que nosaltres, per raons culturals, coneixem més profundament. Jo llegiré un fragment de cada un, també per començar el diàleg. Primer parlarà el professor Daniel Marguerat i després donarem la paraula a la professora psicoanalista Marie Balmarí. Començo amb un text que és precisament de Marie Balmarí, publicat en aquest llibre que després els autors, si tenen la gentilesa, podran signar els qui els interessi. Diu, després d'haver desnonat tan clarament aquell fals Déu, jubilat el fals pare, el pare totpoderós per la fragilitat infantil, i també el monstre, l'ogre, trobarem el Déu que val la pena de conèixer? El jutge que no tindríem cap por de trobar? Aquell que en comptes de crear-nos dificultats
ens testifiqui que nosaltres, mortals, som reconeguts com a divins i esperats en el paradís? El professor Marguerat, des de la seva subtilesa d'exègeta i analista, especialment dels textos neotestamentaris, reflexiona també sobre una de les qüestions més controvertides que hi ha en l'escatologia, que és la qüestió de l'infern, de la possibilitat de l'infern, de la legitimitat racional de parlar de l'infern i d'un Déu que perdona incondicionalment. I diu en un dels fragments del llibre, el professor Marguerat, diu, el perdó és alliberador o no és perdó. La croada contra la culpabilització judeocristiana s'hauria de posar a estudiar els textos. Si no vol fixar-se més que en les derives patològiques del cristianisme. Qui sap si, a còpia d'escoltar el Déu que parla més fort que la nostra consciència, més alt que els nostres remordiments, potser descobrirem al final que el pecat més gran de l'individu és menysprear-se ell mateix. Per tant, són dues mirades, jo que he tingut ja el plaer de llegir atentament aquest text, que ens ajuden a deconstruir alguns relats sobre aquest més enllà o fins i tot a interpretar d'una manera més creativa, no tan tòpica i estereotipada, els grans temes escatològics, infern, purgatori, cel, judici final, tot aquest conjunt d'afirmacions que hi ha en els textos sinòptics, Joan, en els Fets dels Apòstols. Sense més, agraeixo moltíssim la presència del professor Daniel Marguerat, li dono la paraula, ell parlarà en francès, podran escoltar-lo, i després donaré la paraula a la senyora Marie Balmeri. Endavant, senyor Marguerat. Mesdames, Messieurs, Senyores i senyors, je suis très heureux d'être ici estic avec realment Marie encantat Balmeri de parmi ser aquí amb vous, Marie pour Balmeri vous présenter per presentar-vos cette si belle traduction aquesta traducció tan en bonica catalan en et català en castillan i de notre en livre. castellà del nostre llibre. Deux mots pour l'introduire. Dues paraules per presentar-vos aquest Il llibre. nous a été souvent dit, à Sovint Marie Balmeri et moi, ens han dit, tant a Marie Balmeri com a mi mateix, per què intenteu desenterrar aquesta idea del judici si nous final. avons souhaité l'étudier, Si c'est que hem précisément, volgut estudiar el judici final Elle és est perquè enterrée. precisament es tracta d'una C'est-à-dire idea qu'elle est enterrada, és a dir, una idea que l'idée es du refusa. jugement dernier La idea del judici final censurée és dans le christianisme una majoritaire. idea que tenim en el cristianisme l'entend résonner fortement majoritàriament, la sentim, que se'n fa dans des molt, communautés chrétiennes marginales. molt de ressò en comunitats concretes i tot i així, Et pourtant, tot cette i image així, du Dieu juge aquesta imatge del est Déu présente dans notre que culture jutja, del chrétienne. Déu jutge, està present a la nostra cultura cristiana. elle est présente d'une Està manière present pesante. d'una manera clara, palesa, Elle livre l'image d'un Dieu ens culpabilisant. dona la imatge d'un Déu que sempre és un Déu que jutja, Et que nous avons culpabilitza, voulu, Marie Balmeri et i moi, nosaltres, Marie justement, Balmeri i jo mateix, réinterroger hem volgut qüestionar sur cette aquesta image idea, refoulée. aquesta imatge del Déu jutge. de savoir si Hem volgut véritablement saber si veritablement la Bible la Bíblia alimente alimenta cette image aquesta culpabilisante imatge culpabilitzadora d'un Déu dont la rencontre un jour suscite amb qui, la si culpabilisation, un dia ens trobéssim, l'angoisse suscitaria i aquest sentiment de l'agressivité culpa, d'angoixa qu'elle génère. i d'agressivitat, perquè Nous aquesta avons és la voulu imatge que genera. revisiter Nosaltres à deux hem volgut revisar cette image biblique aquesta imatge bíblica du Dieu juge. i revisar-la des de dos punts de vista. Et pourquoi ce I dialogue per què entre aquest une diàleg psychanalyste entre una et un psicoanalista i un teòleg? Parce que Perquè elle génère és dans una les zones imatge profondes de la que conscience genera en els àmbits més profuns de la des sentiments de consciència faute, sentiments de culpa, des sentiments d'angoisse, sentiments d'angoixa, et qu'il faut précisément l'écoute precisament
de la psychanalyse, cal d'une part, l'escolta de la psicoanàlisi, d'una banda, la compétence i du théologien la dans la competència del réinterrogation du teòleg texte, que qüestiona els textos, puisque, encore ja une fois, que cette image du Dieu aquesta juge imatge del Déu résonne jutge si profondément en nous. ressona molt profundament en tots nosaltres. Je vais indiquer trois Indicaré des découvertes tres dels qui sont les descobriments nôtres, que avant nosaltres qu'elles hem puissent fet être commentées plus longuement par la suite. abans de comentar-los més a fons. La première découverte, El primer gran descobriment, c'est que dans la o la Bible, et primera gran notamment dans le troballa, Nouveau és que la Testament, Bíblia, sobretot al Nou Testament, la référence au Dieu juge la referència n'alimente al Déu jamais ce que j'appelle jutge un terrorisme mai du salut. no alimenta el que jo anomeno el terrorisme de la salvació. Jamais Mai le témoignage biblique El testimoni n'utilise la référence au bíblic Dieu juge utilitza la referència a aquest Déu jutge comme une menace com una amenaça pour contraindre à la conversion. que la gent es converteixi. On a là l'utilisation du La jugement utilització par la chrétienté del médiévale judici final per part de que la le témoignage cristiandat biblique ne vient medieval, pas du tout appuyer. però el testimoni contraire, bíblic no recolza en ce absolut qu'affirme aquesta visió. Al contrari, L'annonce el du que jugement, l'anunci del judici final afirma c'est que Dieu aura és que l'ultime Déu parole tindrà la sur ce darrera monde. paraula sobre aquest món. Que l'ultime parole Que sur ce la monde darrera paraula sobre aquest món n'appartient ni no au pertany cruel, ni als ni au cruels, cynisme politique, ni tampoc al cinisme ni polític, au désastre ni économique, al desastre econòmic, mais que l'avenir de ce monde sinó appartient que à el Dieu. futur d'aquest món pertany C'est a une Déu. première découverte. Aquesta és la primera troballa que hem fet. Un message non pas Un missatge écrasant, que no és mais libérateur. aclaparador, que no ofega, sinó que, al contrari, La allibera. deuxième découverte, La segona gran troballa c'est que és que la référence au Dieu juge la referència a aquest Déu jutge n'est pas infantilisante. no és infantilitzadora. À savoir qu'elle ne És a déclenche dir, pas no une desencadena que j'ai appelée terroriste, un predicament que jo Mais qu'elle vise, anomeno au terrorista, contraire, sinó que, l'appel à la al contrari, responsabilité. el que cerca és a fer una crida a la responsabilitat. qu'elle vise à faire El lever que intenta la fer responsabilité de és chacun. que ens sentim més responsables cadascun Et un de texte sur nosaltres. lequel Hi ha nous un reviendrons text peut-être, la sobre el parabole qual des talents. tornarem, que és la paràbola dels talents, Les talents confiés par un els maître à ses talents serviteurs confiats per un mestre als seus servidors, montrent que manifesta nous sommes interpellés que sur la manière dont nous ens gérons demanen Les biens que nous avons comptes sobre la manera com gestionem els nous béns sommes que ens han interpellés sur la donat. manière dont nous gérons notre Ens liberté demanen comptes sobre la manera com gestionem la nostra llibertat et que nous sommes i appelés à dire ens demanen je comptes perquè comme un adulte hem de dir jo et pas comme un enfant qui com un tremblerait devant le adult juge. i no com un nen o nena que tindria por davant d'un jutge. La troisième découverte, El tercer gran descobriment je l'emprunte à un rabbin l'agafo médiéval, prestat d'un rabí medieval, le rabbin Zoussia. el rabí Zúcia, Et lorsqu'on demandait au rabbin i Zoussia, quan li preguntaven, li demanaven al rabí Zúcia que se passera-t-il què passarà quand tu rencontreras le Seigneur quan dans le et monde trobis amb el Senyor nouveau? en aquest nou món. Il répondait, Ell contestava, Dieu ne me demandera pas si j'ai Déu été Moïse. no em preguntarà si jo he estat a Il me Moisès. demandera si j'ai été Zoussia. El que em preguntarà és si jo he estat Zúcia, C'est-à-dire si j'ai és a été dir, moi-même, si jo he sigut jo mateix, fidèle à ma vocation. fidel a la meva vocació. Voilà, je m'arrête ici I pour le livre. això és tot pel que fa al començament. Merci beaucoup.
Tornaré després jo també a aquesta paràbola dels talents, però he preparat un text per vostès. És una altra manera de presentar-me i de moment no reprendré els continguts del llibre. Simplement m'agradaria dir-vos el que segueix. Aquest llibre que publica l'editorial Fragmenta és un llibre que va néixer en unes circumstàncies molt particulars. Nosaltres tots dos estàvem participant a una conferència sobre la mort a Suïssa amb Daniel Marguerat. Un tema complicat, però aquesta vegada inevitable per tothom, tant si la gent és creient com si no. Al llarg del nostre diàleg públic, al final de la jornada, vam arribar a una conclusió. Vam suposar que Déu existeix, que hi ha un judici final després de la mort i caldria veure com ens el representem, aquest Déu. I crec que Daniel Marguerat va dir en aquella ocasió que Déu es pronunciarà sobre la veritat de cadascú, tant per la felicitat com per la vergonya de cadascú. Jo, la veritat és que no estava gens d'acord amb aquestes paraules, perquè vergonya davant de Déu? Quin seria un Déu que ens faria sentir vergonya? Si fos un Déu que ens salvés de la corrupció i de la mort, com no podria ser un Déu que ens salvaria de la vergonya? I si hi hagués un judici final, jo només podria imaginar que Déu, com a màxima consciència, ens faria adonar-nos del mal que hem provocat, d'acord? Però la vergonya, en canvi, ho considerava una altra cosa. De fet, preparant aquesta presentació, he recordat que jo ja havia vingut a Barcelona i vaig venir fa 5 anys. I en aquell moment ja es va parlar de vergonya. Recordo que vam tenir una entrevista amb una periodista que va acabar amb una cita de Nietzsche. A qui anomenes tu dolent? És un altre interlocutor que intervé aquí i que contesta. El dolent és aquell que sempre vol fer sentir vergonya. Què consideres com més humà? Doncs que la persona no senti vergonya. Daniel Marguerat i jo vam considerar, per tant, que hi havia una gran oposició entre els dos sobre aquesta noció, la de la vergonya, i per això vam voler escriure aquest llibre amb aquestes dues veus. Aquest llibre per nosaltres se situa dins d'un moviment més ampli, evidentment. Per part meva s'emmarca en anys de recerca fetes en el meu gabinet professional i també en el meu club de lectura. En el meu gabinet, sí, perquè tots intentem no morir i ser estimats. Un desig infantil, com ho pensen molts filòsofs moderns, o una cerca fonamental inherent a l'ésser humà i que nosaltres, com a psicoanalistes, sovint sentim els desitjos d'infinit, els moviments d'esperança més enllà de la mort. I la veritat és que jo no entenc per què hauríem de renunciar al desig de no morir i de ser estimat. Sí que són desitjos infantils, és cert, però per què haurien de desaparèixer a l'edat adulta? Per tant, el psicoanalista no pot desqualificar aquests desitjos, sigui quina sigui la seva opinió sobre Déu, sobre la vida eterna, sobre el més enllà. Per això he pensat que és important conèixer els textos i les tradicions que fan front a aquesta qüestió, per les quals ni la ciència ni la religió són capaços de contestar, però als quals ni el desig ni l'esperit humà hi han renunciat. Per acabar amb aquesta presentació, m'agradaria agafar un verb per tota la meva vida. Quan jo era petita, volia ser música, volia poder interpretar Bach, Mozart, però aquesta via professional no se'm va presentar. Sí que és cert que continuo sent una gran amant de la música, però quan em vaig trobar uns quants anys després, com
a psicoanalista vaig tornar de nou a aquest mateix verb, la interpretació, interpretar. I em van començar a interessar els mites i l'escriptura. I vaig buscar l'origen de la paraula interpretar. Gràcies a la lectura de les escriptures vaig descobrir el plaer d'aquestes. Vaig fer una lectura apassionant sobre el sentit més ampli d'aquests textos. La psicoanàlisi m'ha permès entrar en els mites i les escriptures, reunint la tradició jueva i altres. A més, la psicoanàlisi permet també constatar que un esperit solitari no es pot enfrontar al refús. Els textos de revelació sovint es refusen, tot com ho fem amb els sentiments al llarg de la vida. Per acabar, m'agradaria llegir-vos un text d'André Malraux. Puc tenir reserves respecte al personatge, però escriu coses que realment val la pena escoltar-les, em sembla. Amb els camps d'extermini, amb la bomba atòmica, amb l'ombra de Satà. L'ombra de Satà ha tornat a aparèixer al món i també reapareixia en l'home. La psicoanàlisi redescobreix elements per reintegrar-los en l'ésser humà, on l'enigma es converteix en un element fonamental. Qualsevol sacrifici, qualsevol acte de pietat, qualsevol acte d'heroisme suposen una enigma tan fascinant com la del suplici de l'infant innocent, del que ens parlava Dostoievski. L'existència de l'amor, de l'art o de l'heroisme no són menys misteriosos que el mal. Potser l'objectiu de la nostra civilització en l'espiritualitat esdevé, després d'haver trobat les tècniques que reintegren el dimoni en l'home, el de buscar les tècniques que reintegrarien els déus en l'home. Jo crec que és en aquesta direcció del cel que se situa el nostre diàleg d'investigadors en aquest llibre i aquest vespre amb vosaltres. Merci beaucoup, Marie Valmarie. M'agradaria ara, per iniciar el diàleg, formular una pregunta tant al professor Margarat com a la Marie Valmarie, sobretot a propòsit del que han dit, però també del que suggereixen al llarg d'aquestes dues veus que s'intercanvien en aquest llibre que té un títol tan suggerent, que és molt fidel al títol francès, que és una afirmació rotunda. Anirem tots al paradís, és el títol del llibre. La primera pregunta li vull fer al professor Daniel Marguerat, sobretot a propòsit del context en el que som. S'ha escrit que nosaltres vivim una cultura presidida per la mort de Déu i per la desfeta dels grans relats fundadors. Per tant, si això és així, vol dir que també la idea d'aquest Déu jutge o d'aquest Déu que està pendent de cada una de les nostres errades pensaments o accions és també una idea de Déu que es desfigura, que es dissol en l'imaginari col·lectiu. I de retruc també la idea d'un cel, d'un infern, d'un paradís, d'un judici final, en definitiva, un posar comptes a la manera com s'ha viscut. Llavors, davant d'aquest fenomen, els meus amics ateus i agnòstics afirmen el següent. Atesa la mort cultural de Déu, l'única forma que tenen les tradicions religioses que volen estar presents en el món culturalment occidental és netejar profundament la cara de Déu i presentar un Déu amor, un Déu pare, un Déu que consola, un Déu que estima, un Déu que perdona incondicionalment, perquè aquell Déu antic ja ha desaparegut de l'horitzó. Llavors jo la pregunta que li faig al professor Marguerat, jo tinc naturalment la meva pròpia reflexió sobre aquest punt, és aquest subratllat del Déu amor, del Déu perdó, del Déu misericòrdia, és una estratègia que obeeix a sumar persones a la tradició, en aquest cas cristiana,
o verdaderament el que hem fet al llarg de la història al llegir els textos és, en definitiva, amagar aquestes afirmacions i subratllar-ne unes altres per mantenir la por, per mantenir la coacció, per mantenir l'ordre de la població i del conjunt de la ciutadania. No sé si he entès bé la pregunta, però aquí és on m'agradaria que aprofundís. Oui, sí, moltes gràcies. Merci pour ces réflexions. Moltes gràcies per aquestes reflexions sobre la mort de Déu i la manera com avui es planteja la qüestió de l'espiritualitat. Crec que, efectivament, vivim en una situació on durant 20 anys s'ha repetit, sobretot en els mitjans de comunicació, que Déu havia mort, que les esglésies es buidaven i que la religió ja no tenia cap futur. Nosaltres ens adonem ara que en absolut, i que aquest discurs era un discurs superficial, que si efectivament hi ha una certa desafecció respecte als grans discursos històrics sobre Déu, i en aquest sentit estic d'acord amb vostè, una desafecció cap a les grans institucions històriques religioses, la cerca de l'espiritualitat i les demandes d'espiritualitat rarament han sigut tan nombroses i han estat tan vives com avui. Simplement, els camins, les vies cap a l'espiritualitat agafen formes més individuals, combinen diferents ofertes religioses i el que efectivament s'ha esfondrat és la confiança que es tenia en una institució, ja sigui catòlica o protestant, de lliurar-nos tot el conjunt de les creences, com si fos un paquet que hem d'agafar. Pel que fa al tema del judici final, el projecte del nostre llibre no és precisament dir deixeu-lo de banda. Déu és tot amor. Al contrari, es tracta de tornar a la imatge de Déu tal i com ens la presentaven els textos bíblics, els textos fundadors. Ara bé, si cal tornar al Déu jutge, és perquè a la Bíblia, i concretament al Nou Testament, el judici final és una fase constitutiva de Déu. No podem parlar del Déu bíblic fent abstracció del judici final. Però cal tornar, i en aquest sentit m'agrada molt aquesta imatge de la neteja del rostre diví, perquè jo crec que hem de tornar més enllà del que el cristianisme medieval va dir sobre el judici final, una autèntica predicació terrorista, un predicament terrorista, i jo crec que hem de tornar al que es diu sobre el Déu jutge. Déu és el de l'amor incondicional, el de l'acollida incondicional. Però alhora és un Déu de veritat. I com en l'amor que els pares senten cap als seus fills, l'amor incondicional
a besoin, necessita, pour son équilibre, per poder tenir equilibri, d'une parole de vérité. necessita una paraula de Et veritat. d'une parole de vérité qui peut I dire una paraula de veritat que Tu pot es en dir danger. tu estàs en perill, ou bien O tu te trompes, tu t'equivoques, ou bien o tu es en train de te perdre tu toi-même. t'estàs perdent a tu mateix. C'est cela la parole de vérité. Això és la paraula de Pas la veritat. condamnation, No la condemna, mais la parole qui sinó la paraula révèle que la revela vérité d'une existence. la veritat d'una existència. Donc, il Per s'agit tant, effectivement es tracta de montrer efectivament comment de se noue mostrar com dans notre rapport à Dieu nosaltres, en la nostra relació amb Déu, l'offre d'amour et com l'offre de hi vérité. ha una oferta d'amor i Un de mot veritat. encore sur le titre. Un altre, Nous un altre irons tous au comentari paradis. sobre el títol del llibre. Tots anirem al paradís. J'ai été très M'ha- hésitant à accepter He ce dubtat titre. molt, he vacilat molt a l'hora d'acceptar Parce aquest que c'est títol. moi qui, au début du Perquè livre, jo, al començament del llibre, cite cette chanson de Michel cito Polnareff, aquesta cançó de Michel Polnareff. On ira tous au paradis. On ira tous au paradís. Anirem tots al paradís. Mais je la cite Però précisément la comme cito une precisament image de banalisation du jugement. com una imatge de banalització del judici final. Et en disant que le Dieu qui I n'est dient qu'amour que el Déu, que només és amor, n'est pas différent d'un no chat és qui ronronne sur le diferent radiateur. d'un gat que està en un radiador i que se sent a gust. C'est-à-dire que c'est un És a Dieu dir, impuissant que és face au un malheur Déu du monde. impotent davant de les desgràcies del món. Et un Dieu indifférent au Un malheur du Déu monde. indiferent a les desgràcies del món. Et nous ne I pouvons donc nosaltres, pas per tant, no podem récapituler Dieu recapitular Déu sous le chiffre de l'amour. simplement a Il y a partir aussi de les xifres révélation, de l'amor, cette part de vérité perquè també révélée hi ha aquesta part de veritat Qui revelada me dit que ens où diu, je suis. que em diu on Et qui jo me dit em si trobo je suis en i que em danger. diu si jo estic en perill. Voilà, c'est cela que Això, nous n'avons pas voulu és el que aller précisément nosaltres, dans le sens d'un Dieu tout amour, precisament, mais d'un Dieu où no hem s'équilibre volgut anar l'amour et la vérité. només cap a un Déu que és tot amor, sinó cap a un Déu que entén d'amor i de veritat. Moltes Ça me donne gràcies. l'occasion Bé, això em brinda l'ocasió d'il·lustrar-vos una mica sobre el llibre i explicar-vos com funciona. C'est pas drôle d'écrire avec une psychanalyste. No Je és me mets tout à fait à la place de divertit Daniel, parce que escriure així amb una psicoanalista, em situo fàcilment al lloc de Daniel, perquè hem passat de anirem tots al paradís a tout le monde s'hi est là. anirà al paradís. Perquè si diem hi anirem tots, és un nosaltres, és una primera persona. Jo, tu, nosaltres. En canvi, si utilitzem la veu impersonal, s'hi anirà al paradís, aquesta veu impersonal, és una altra cosa. Era, per tant, ens va semblar que Daniel Marguerat em va deixar ocupar el meu lloc com a psicoanalista, que veu les coses així i que fins i tot diu, i si anem una mica més enllà? Fins i tot en un moment donat en el llibre em diu, un dels meus amics m'havia dit que revisés tot el que pogués parlar amb una psicoanalista, que això apareix al llibre, m'ho diu el Daniel. Daniel acaba d'evocar, bé, han dit que jo sóc professora, però no sóc professora, ja ho veureu, suposo que ja us aneu adonat que no sóc professora. Daniel acaba d'evocar la paràbola dels talents. És una de les paràboles que més m'agraden perquè ha estat un autèntic trasbals. Nosaltres érem petits i ens deien vostè que té aquest talent, com pot ser que no l'utilitzi? Déu li ha donat aquest talent i
qu'est-ce que vous allez lui rendre? vostè què li donarà a Je canvi? trouvais ça assez consternant, Em mais bon, je semblava n'avais rien à bastant répondre parce que je croyais que preocupant, c'était le però texte. no podia contestar Mais en res perquè regardant le pensava texte de que plus així près, s'havia dit a la le paràbola. maître Però, donne le don, analitzant il de ne més a confie prop pas. el text, Alors, veig que el du moins, mestre on peut le lire comme ça. dona aquests talents. En allant voir, j'ai fini par aller voir un I grand després helléniste en me vaig disant peut-être anar que a c'est moi qui veure avons tort, mais una elle m'a dit, gran on peut hel·lenista, dire comme vous dites. pensant Donc, que si potser c'est une autre m'equivocava en la hypothèse, interpretació, però em va dir no, Les es pot textes interpretar com vostè ho servent fa. souvent à passer Els d'une textos, façon de voir per tant, à une ens autre. permeten Et alors, sovint ce de texte se passar d'un révèle punt de vista a un altre. à deux Per això, lectures, aquest ou bien text es pot Dieu nous interpretar confie des amb dues talents lectures. et à la sortie O bé dira, Déu ens viens confia de me uns rendre talents ce que i al je t'ai final donné avec ens les dirà intérêts, un bon torna'm banquier. el que t'he confiat i Ou amb bien, interessos, com et donc un le banquer, serviteur ne cesse o pas bé d'être serviteur, el servidor simplement, mai no il y a deixa des de ser serviteurs servidor, responsables senzillament hi ha et le dernier servidors ne l'est pas. responsables Si vous vous i souvenez potser du texte que aquest je ne peux darrer pas reprendre servidor maintenant. no ho és de responsable. Il y a une autre Si façon de vostès lire ça. se'n recorden del Sur text. les trois serviteurs, il y en a deux Dels qui tres prennent le don servidors pour n'hi un ha don. dos que prenen Et el do d'ailleurs, com a do. Ce qui est le plus I, notable, de c'est fet, que quand ils el reviennent, més remarcable és que j'y efface. quan... No, torno a Ils ne començar. reviennent pas. No le maître tornen. ne revient El pas. mestre Il vient, no on torna. l'attendait pas, il Ve, était però parti no de son l'esperaven, peuple. havia marxat del Il seu poble, vient i et ve. là aussi, il va y avoir des I décisions à prendre aquí sur le també sens. Est-ce que s'hauran de prendre ils decisions rendent des sobre comptes el ou sentit. est-ce qu'ils Estan rendent compte? Vous rendint voyez que ce sont des finesses uns comptes qui o permettent de estan passer d'un rendint statut à l'autre. comptes. Parce que les Ja deux veieu, premiers són subtileses que ens permeten ils de ne passar rendent rien du d'una tout. situació a una Ils altra, ne perquè els rendent dos pas primers les servidors talents no qu'ils ont tornen reçus. absolutament Ils res, disent, no tornen vois, els dons ni talents que han autres, j'ai rebut gagné, ou 5 i autres, j'ai gagné. diuen n'he Donc, guanyat 2 ils més ont o une n'he lecture guanyat 5 des més. dons Per tant, du maître, és qui est una une lectura lecture dels de talents del transmission, mestre, que és una et qui va lectura se basada en la révéler, transmissió, une lecture que de es transformation pour eux, revelarà puisque com una lectura de le maître dit transformació au per ells, serviteur, ja que el c'est mestre bien, li diu al bon, servidor, fidèle està serviteur, bé, bon, je ets un passe, fidel entre dans la fidel joie de ton servidor, maître, per tant, entrer dans pots la joie du entrar maître, en moi, je l'alegria pense del teu mestre. que c'est Jo crec cesser que d'être entrar en serviteur. l'alegria del mestre vol dir deixar de Donc, ser il y a, servidor. Per tant, pour moi, ce sont des textes de jo crec que són transformation, textos de pas transformació seulement de i responsabilité. no només Et textos de le troisième responsabilitat. serviteur, El tercer lui, servidor, ne le prend pas comme un don, ell puisqu'il veut le no cacher ho pren com un do, com un talent, ja que l'ocultarà, l'amagarà dins d'un cau, i quan vingui el mestre li dirà aquí tens el teu talent, mestre. Per tant, no se l'ha quedat, només l'ha gestionat. Per tant, tenim dues lectures que no necessàriament estan en desacord, però a mi em sembla que, i demano disculpes per la intèrpret, el que la psicoanalista qüestiona és: es tracta de textos de metamorfosi, de transició, per exemple, de passar d'una condició de servidor a una condició de filiació divina, amb la glòria que tot això suposa? Hi ha encara una altra pregunta que m'agradaria formular abans de donar, òbviament, la pregunta a tots vostès, que tan amable fa temps que escolten. Hem parlat del judici final, però no hem parlat d'una de les expressions que generen més discussió teològica, que és la qüestió de l'infern, no? Una de les discussions que van protagonitzar en els anys 60 i 70 un teòleg com Skillebeck, no? I altres teòlegs com Urs von Balthasar, a propòsit de si és possible afirmar l'existència a l'infern i a la vegada simultàniament la d'un Déu, la naturalesa del qual és estimar incondicionalment, no? Llavors, jo faré una pregunta doble, no? D'una banda també al professor Margarat, perquè textos que fan referència a l'infern n'hi ha en els sinòptics, en l'Evangeli segons Sant Joan, n'hi ha i són explícits i coneguts, no? Jo li voldria preguntar com interpreta en clau personal aquests textos on
l'infern apareix manifestament, si ho interpreta com una realitat, com una possibilitat, si ho vincula a la capacitat que té l'ésser humà de negar-se a l'amor incondicional de Déu, però tinc interès en veure com un biblista tan enormement bregat sobre els textos llegeix aquests fragments particulars dedicats a l'infern, no? Perquè els textos hi són, agradi o no, sobre l'infern hi ha textos nombrosos en el Nou Testament. No? I a la Marie Balmarí, no professora, li voldria fer la pregunta com a psicoanalista. No? S'ha escrit que un dels elements que ha desaparegut més de l'imaginari col·lectiu és l'infern i, per tant, la por a l'infern. No hi ha dubte que havia estat un dels elements que mantenien en un estat de por i de coerció a les persones i que aquesta imatge afectava a les seves vides personals, a la seva relació íntima, a la seva manera d'entendre el desenvolupament. No? La desaparició d'aquesta imatge, quins efectes té en la psique? Quins efectes té en la conducta individual i col·lectiva? No hi ha dubte que per alguns pot ser el començament d'una ètica autònoma, independentment del càstig o del premi, però per altres la desaparició d'aquesta imatge pot significar la caiguda en el tot s'hi val, atès que no hi ha condemnació. Per tant, m'agradaria veure els efectes que pot tenir la desaparició en l'imaginari col·lectiu d'aquesta imatge en les conductes individuals i col·lectives. Una com a psicoanalista m'agradaria que les pongués i l'altra com a professor i biblista, Daniel Marguerat. Podem traslladar aquesta reflexió al més enllà. És a dir, el més enllà no és un problema, és un misteri. El que vull dir és que correspon a la nostra humanitat no tenir coneixements sobre el més enllà. De fet, la Bíblia no ens dona cap coneixement sobre el més enllà, ja sigui el paradís, l'infern, el cel, el purgatori, les descripcions que ens venen al cap. Ens parlen molt més de l'imaginari, de la humanitat medieval i de les seves angoixes, les angoixes d'aquesta mort que persegueix, de les grans epidèmies. Però si superem, si anem més enllà d'aquestes imatges i analitzem la tradició bíblica, ens adonarem que el testimoni bíblic és molt més sobri. À Jésus, par exemple, dans des paraboles, a les paràboles, il arrive à Jésus de se référer Jesús es refereix, fa esment al més enllà. Però, sisplau, és una paràbola, és una història. No és l'escenari del més enllà. El més enllà és impossible de discernir, però el Nou Testament ens en parla amb imatges, ja que correspon a la nostra humanitat que els nostres coneixements es limitin a la mort. I no podem assolir amb els nostres coneixements saber què hi ha a l'altra banda d'aquesta cortina vermella. El que hi ha a l'altra banda de la mort és el misteri de Déu. Per tant, el que jo considero l'exegesi del Nou Testament és que el Nou Testament no ens lliura un saber, uns coneixements, sinó que el que ens ofereix és una paràbola, que és una paràbola de confiança.
hem de confiar-hi, hem entre de une creure-hi, information à però savoir és diferent. et És une parole à diferent croire. una informació per saber que una Sur informació per l'au-delà, le creure. Nouveau Testament ne nous Sobre el livre més pas plus enllà, qu'une el parole à Nou croire. Testament només ens dona una paraula que hem de creure. Et quelle est cette parole I à quina croire? és aquesta C'est paraula que l'au-delà est le lieu de Dieu. que hem de creure? Doncs que el més enllà Et que és el dans cet lloc au-delà, reservat a Déu i que en aquest més l'ultime enllà, parole sur la ce monde, última, la darrera paraula sobre l'ultime aquest parole món, sera la dite. darrera paraula serà dita en aquest Prenons més enllà. l'exemple de la parabole, Agafem l'exemple de la la parabole paràbola du riche et de Lazare, del ric i de Lazar, que raconte, comme chacun le que sait, ens l'évangile explica de Luc au chapitre 16. a l'Evangeli de Sant Lluc, al capítol 16. La parabole raconte que ce Aquesta riche paràbola qui ens vit explica dans que aquest le ric luxe et que l'abondance viu en l'abundància i la riquesa n'accorde aucun regard no à Lazare qui est pauvre, té cap interès per Làzar, que és qui ne peut pobre, même pas vivre des miettes qui tombent que ni tan de la table sols du riche. pot viure de les engrunes que cauen de Et la dont les taula seuls del ric, compagnons sont les i chiens qui viennent els lécher ses companys ulcères. del qual són únicament els gossos que llepen les seves úlceres. Signe de la déshumanité Això és una prova totale, de la dans deshumanitat laquelle absoluta, la total, pauvreté en le la place. qual el situa la pobresa. Car pour la Ja Bible, que la notamment le Bíblia, Nouveau Testament, sobretot le el Nou scandale de la Testament, pauvreté considera la pobresa un n'est pas escàndol. l'inégalité économique, Però això no és sinònim de Mais la desigualtat déshumanisation du econòmica, sinó que la pobresa és sinònima de la deshumanització del pobre. alors raconte Jésus dans sa parabole, I le Jesús riche ens et explica la Lazare seva meurent. paràbola. Et que se passe-t-il? Què passa amb el ric i Làzar mor? Le riche est I què és el livré que passa? Doncs que el ric au és malheur de lliurat a la la desgràcia fournaise de de l'infern, al foc de l'infern, et l'image de feu, i la l'image imatge du del feu, foc c'est l'image de ce qui és détruit et purifie. la imatge del que destrueix i purifica. Tandis que Lazare est accueilli, dit la Mentre parabole, dans le sein d'Abraham. Làzar és acollit en el si d'Abraham. Lazare se trouve en Es relation, troba en en relació, communion, en en comunió, accueil. en acollida. Vous voyez qu'il y a une inversion Per tant, ja veieu que hi ha de la una destinée inversió de ces completa del destí Le d'aquestes riche dues qui vivait persones. avec ses amis El dans ric, l'abondance que vivia amb els seus amics en l'abundància, vit dans la solitude du viu malheur. en la soledat de la desgràcia. Le pauvre qui vivait El seul et pobre abandonné et Llàtzer, que vivia déshumanisé, sol i abandonat i deshumanitzat, vit dans l'accueil et viu dans la en relation, dans le sein l'acollida d'Abraham. i la relació, en el si d'Abraham. Par cette parabole, Jésus Amb ne vient aquesta pas nous paràbola dire, del voilà ric i comment de ça se Llàtzer, passera Jesús no techniquement. ens diu com succeirà tècnicament, Il vient tendre un miroir sinó que ens qui nous presenta dit la vérité d'une vie una se révèle dans l'au-delà. història que diu la veritat d'una I que vida cette es revela en el més vérité enllà. d'une vie I aquesta veritat d'una vida, vise par effet de miroir com en un mirall, à nous interroger intenta aujourd'hui interrogar-nos avui sur la sobre manière la manera dont nous com gérons nosaltres et les gestionem richesses que nous avons, tant les nous riqueses avons que reçues, tenim, que hem qui nous ont été rebudes, données, que ens han estat donades, et les relations avec i nos també prochains. les relacions amb el pròxim. Donc, Per tant, l'image sur La l'au-delà imatge del més enllà vient ve par son effet de miroir, per aquest nous dit, efecte Dieu com un prononcera la mirall vérité sur nos vies, que ens diu Déu pronunciarà la veritat sobre les nostres dans le but vides qu'aujourd'hui amb nous nous interrogions l'objectiu que sur avui notre manière ens qüestionem de gérer la nostra manera notre vocation. de gestionar la nostra vocació. Vous me demandez, moi, Em demana une réponse una peut-être resposta, plus de sociologue. potser que de més com a psychanalyste. sociòloga que Mais- com a psicoanalista. J'ai suivi le
Nous avons tous les deux suivi De le fet, même tots mouvement de dos hem questionnement. Où est seguit passé aquest mateix l'enfer? moviment de qüestionament. On ha passat Daniel l'infern? Marguerat Daniel noté parmi Marguerat d'autres choses qu'il ha remarque notat, entre notre d'altres intérêt maintenant coses, pour les romans policiers, par exemple, c'est-à-dire el des nostre lieux interès ara, per où le exemple, mal est per la vu, novel·la mais il est, negra, on el mal on fait l'enquête et on trouve està qui est present, on es fan responsable, investigacions, et la es troba el justice responsable passe. i es fa Il y a justícia. d'autres éléments qui Hi ha font altres penser que nous elements que n'avons fan pas pensar renoncé que no hem à renunciat l'idée de a l'enfer, la mais ça, idea de c'est l'infern, plus au niveau però imaginaire, això és peut-être més qu'on a le voit nivell dans de la l'imaginari. science-fiction, Ho dans veiem en la ciència-ficció, certains ho films veiem en et algunes aussi pel·lícules peut-être i dans també certaines potser outrances de en l'écologie où alguns il est question, atemptats j'appellerais ça outrance ecològics. parce que I il y a utilitzo quelque aquesta chose là paraula de, perquè à a interroger, mi je em crois. sembla que és un autèntic ultratge el On que a està le passant sentiment que la Terre amb se venge. l'ecologia i tenim una mica Nous la n'avons plus impressió personne pour nous que la juger, Terra s'està mais venjant. il reste Ja no encore la tenim planète, ningú le que es monde, jutgi, però encara qui viendrait, tenim el planeta, el món, nous que détruire vindria parce que nous a l'avons destruir-nos perquè nosaltres l'hem Alors, il y destruïda a des primer. vérités tout à fait Hi ha veritats acceptables dans cette molt mise en acceptables question, en aquest du qüestionament gaspillage et de la destruction del de la malbaratament i planète, destrucció de la je pense qu'il y a planeta, quelque del chose qui planeta. se rajoute. Però crec que s'afegeix quelcom més. Et par ailleurs, D'altra banda, dans cette idée du feu qui en brûle, aquesta et idea là, del je sors foc que peut-être de crema, votre question, i perdoni si una mais, mica me'n vaig per je les crois que branques i dans m'allunyo de la seva la pregunta, transmission però des crec que en textes la religieux, transmissió dels textos religiosos on peut s'en servir en effet podem, sur le mode regarder, il y a des images de l'enfer. efectivament, Et on va veure oublier toutes les imatges de paroles, l'infern i comme oblidar celle de Jésus, la paraula, les paraules de Jesús, com aquelles que C'est-à-dire va dir perdoneu-los, no saben el que fan. la possibilité És a de se dir, la demander possibilitat de preguntar-nos si si on commet le mal comme on commet le bien, cometem, on fait le bien, fem el mal com fem si c'est le el même bé, niveau de conscience, si ou és bien, el mateix nivell de en reprenant consciència cette parole, o si, ce n'est pas reprenent dans- aquesta paràbola, en dessous de la conscience que potser no és se fait a le sota mal. de la consciència Alors, à ce moment-là, le feu que s'està viendrait, provocant el mal. l'image du I feu en aquest sentit la imatge del foc brûler tout ce qui en nous n'est cremaria pas nous. tot el que dins de nosaltres no és Non nosaltres. pas nous brûler, mais No qu'on cremar-nos, puisse laisser dans però la mort que poguéssim deixar tout ce qui nous était en étranger. Et aquesta mort tot el que ens era il aliè. est remarquable que quand les I gens és sont morts, important toujours qu'on assenyalar les que sovint Mais es je diu crois que la aussi gent que es mor que quelque després chose a lieu, la idealitzem. Però qui est que jo penso que la personne la dans persona, notre jugement en el nostre propi est judici, peu à peu débarrassée de tout ce qui a n'était pas poc vraiment elle en es elle. veu et que nous lliurada savions de plus ou moins, tot el que realment dont nous no avons era souffert ella, peut-être, mais que potser ho une hem fois qu'elle est patit, morte et qu'elle però ne peut plus un cop recommencer, aquesta persona qu'elle ne és va plus morta nous faire i ja no souffrir, pot tornar a començar i ja no ens il y pot a un fer tri qui patir, se fait es fa entre, una selecció ce qui est vraiment entre d'elle el que et ce qui realment n'est pas d'elle. li Et je trouve que pertanyia nous aussi, i nous allò prononçons, que no d'un certain sens, formava un part jugement, d'ella. I jo crec que en aquest sentit jugement, nosaltres també estem bénéfique, emetent un judici nous benèfic, pouvons, un trier, judici on podem triar le bon du mauvais, et ça ne se fait pas par el maîtrise que et és par bo raison, ça front se al fait- que és dolent. c'est le cœur I qui fait això ça, no ho fem tout ni amb seul, la très raó bien, ni amb l'autocontrol, ho fem la plupart du temps. amb el cor. I normalment ho Donc, fem molt bé, la majoria del Comment temps. entendre à la fois tous Per ces tant, niveaux, com podem l'imaginaire comprendre terrorisant, tots aquests nivells la alhora? sagesse du cœur, L'imaginari terroritzador, la saviesa voilà, del nous cor. vivons tout ça à la Vivim tot això al mateix temps. content de s'être I débarrassé estem contents avec la confirmation d'haver-nos du texte
lliurat, i així es confirma en els textos, de l'infern de l'edat mitjana, tot i que a l'edat mitjana segurament també van saber lliurar-se'n de l'infern, perquè si no, no tindríem tot el que ens ha deixat l'edat mitjana. Però jo crec que és impossible parlar de l'infern sense preguntar-nos què en fem del mal, què en fem de la culpabilitat. Hi ha una espècie de tractament que es dona a aquestes nocions i m'aturaré sobre aquest punt. Torn de preguntes. Tenen vostès la paraula. Si aixequen la mà, facin preguntes el més concises i comença el torn per al públic. Endavant. Agrair profundament l'exposició que han fet els dos. La meva pregunta és aquesta. Les narracions de les paràboles, dels mites, no són expressions del nostre profund de l'ésser humà posat en paraules. És a dir, que allò que apliquem a Déu és, en el fons, allò que és l'home mateix, que és incapaç de veure-ho, de viure-ho i expressa en paraules a una realitat que creu que no és ell, quan en el fons és el mateix home, una projecció profunda del ser humà. Est-ce que vous voulez dire Vol dir, senyor, que Déu és una projecció, la forma. C'est pour ça que c'est si intéressant de lire És per això que és tan interessant llegir aquest text, perquè la imatge de Déu est un lieu effectivement de és grande projection. un lloc de gran projecció, efectivament, ja sigui el Déu jutge o el Déu amor. Et la lecture des I textes la lectura dels textos nettoyer, intenta convoquer, convocar-nos. plusieurs langues, nous convoquer Perdoneu, perquè ailleurs estic que là où nous escoltant avions prévu diferents d'aller, llengües. pourvu que Ens nous pretén nous laissions convocar a un lloc emmener par la diferent lettre du d'on texte volíem anar, sempre i quan ens deixem nous portar perdions per peu la à peu lletra l'imaginaire dels que textos nous i sempre i projetons. quan Et sur le texte, on perdem projette a poc beaucoup, l'imaginari que nosaltres compris les projectem. traducteurs. I en els textos Donc, projectem il y a molt, tout inclosos un els nettoyage du traductors. ciel Hi ha tota à una faire. neteja Et del ça se fait cel que s'ha de vraiment fer mieux avec des i amis es fa et molt à millor plusieurs amb que amics tout seul, i parce que tout sent seul, on uns ne voit quants pas i no pas sol, perquè ce un qu'on sol projette no pot le veure cinéma el intérieur. que projecta el cinema interior. J'ajouterais ceci. A mi m'agradaria afegir Bien sûr que toute parole sur Dieu que sí que és cert que est qualsevol en même paraula temps une sobre parole Déu sur la és condition també humaine. una paraula, és també, Et que són també nous paraules ne sobre pouvons la pas parler condició de Dieu humana. No podem parlar de sans Déu en même temps sense savoir que nous parlons al de mateix l'humain. temps saber que estem parlant de l'ésser humà. Toute parole théologique a ces deux Qualsevol faces. paraula teològica té aquestes On peut, dues à partir cares. de là, A dans partir une d'aquí critique podem, philosophique fent una radicale, crítica filosòfica radical, en conclure que tout podem discours sur concloure Dieu que n'est qu'une qualsevol projection discurs sobre du Déu cerveau, no és de més l'esprit que una humain. projecció de l'esperit humà. Je pense pour ma part que Jo dans le penso discours que sur Dieu, en aquest discurs sobre Déu, l'humanité la humanitat tente de dire intenta dir ce qui la fonde el que et la ce qui la funda déborde. i allò que la Et c'est supera. en cela I és que le aquí discours est un discours sur on Dieu. el discurs és un discurs sobre Il Déu. n'est pas un discours No sur és un l'humanité discurs globale, sobre la humanitat global, mais ce qui lui permet de sí, se sobre la humanitat construire. mundial, sinó que és Et de el se que construire face à el permet l'autre. construir-se i sobretot el que permet que es construeixi aquest discurs exemple. front a l'altre. Un exemple. Nous citons dans ce livre Citem en el une nostre parole de la llibre première épître de Jean au chapitre 3 unes paraules de l'epístola qui de dit Sant ceci: Joan que diu: Si votre Si cœur vous accuse, el vostre cor us acusa, Dieu est Déu plus grand que votre és cœur més gran que el vostre cor et il connaît tout. i ell ho sap tot.
C'est une parole sur Dieu. Es tracta d'unes paraules Mais qui dit- sobre Déu, però que ens Le diu plus féroce des juges. el més ferotge dels jutges Il est en nous-mêmes el tenim dins de nosaltres et il s'exerce contre nous. i actua contra nosaltres. Mais Però, contrairement au discours un peu contràriament facile sur al la discurs culpabilité fàcil judéo-chrétienne, sobre la culpabilitat judeocristiana, cette parole vient dire aquestes paraules el que Il y a signifiquen un autre. és que hi ha avec un grand un A altre amb Il y a A un autre majúscula, qui peut hi ha te un délivrer altre que et pot lliurar de ce féroce juge d'aquest intérieur. jutge ferotge que portes dins. Il peut te délivrer parce que c'est I celui et qui t'aime pot alliberar inconditionnellement d'aquest jutge perquè t'estima Et qui ne juge pas au incondicionalment sens de condamner, i perquè no mais au sens jutja d'émettre une per vérité. condemnar, sinó que jutja per emetre una veritat. Et c'est en cela que la parole I sur Dieu és aquí on la paraula me sobre relie Déu à ce qui me m'uneix fonde a allò et à que ce qui me em dépasse. crea, allò que em fonamenta, però també allò que em supera. Parlant de l'infern, jo voldria parlar en francès, però no m'atreveixo. Llavors, hi ha una dita en l'Evangeli que diu Jesús, més li valdria no haver nascut. A mi això m'arriba al cor, perquè realment és molt fort. Oui. Sí, C'est une parole terrible, madame. és terrible, senyora. C'est une parole terrible És et terrible qui est dite à propos de Judas. i, a més, aquestes paraules I es diuen pourquoi est-elle en dite à relació propos de amb Judas? Judes. I per què? Elle est dite parce que Doncs perquè Judas n'a pas inventé Judes no va inventar el mal. le mal. Judas n'est pas Judes no jugé és jutjat individuellement responsable individualment d'avoir trahi le maître, com a responsable per haver Mais Judas traït el seu est mestre, celui sinó que Judes és aquell permet à Satan que permet a d'agir. Satà que actuï et de livrer Jésus. i, per tant, lliurar Jesús. Et c'est très intéressant. I parce és que molt cela veut interessant, dire que perquè això vol dir il y a que un mal hi qui ha surplombe un l'humanité. mal que una mica està Nous a avons, nous, sobre de la l'habitude de humanitat, dire, que Il y a des tyrans politiques, ens cerneix a hi la ha humanitat. des Sovint meurtriers, diem hi ha que hi ha des tirans êtres polítics, que hi ha assassins, que hi ha gent dolenta. Ce que dit le Nouveau El Testament, que ens c'est diu el Nou Testament il és y a un mal qui hi ha nous surplombe. un mal que sí, que el tenim a sobre. Dans l'imaginaire, on va l'appeler En Satan. l'imaginari l'anomenem com un petit Satà démon vert. i el pintem com un petit Mais ces dimoni, représentations ne sont pas però importantes. aquestes representacions revanche, no són importants. Ce qui nous est demandé Ans al de contrari, prendre au sérieux, el que ens demanen c'est que ens cette prenguem intuition molt biblique seriosament és aquesta intuïció qu'un mal bíblica surplombe l'humanité. de que hi ha I la un mal menace. que domina i que Un mal amenaça qui la déborde humanitat. qui déborde Un mal chaque que individualité. realment desborda qualsevol humanitat, cada humanitat. Ce qu'on peut appeler en d'autres termes El le que mal podem radical. anomenar, en altres termes, el mal radical. Et il est vrai que I és lorsqu'on cert analyse que des quan phénomènes de guerre, analitzem la guerra, comme com la Seconde Guerre mondiale, la Segona Guerra Mundial ou bien comme la guerre qui o se déroule com la actuellement en guerra Syrie, que tenim ara mateix a Síria, eh bien, le mal qui se és cert déchaîne que aquest mal que es desencadena n'est pas le fait de l'action no de chaque és individu, mais les déborde, les l'acció de dépasse. cada individu, sinó que realment desborda aquesta acció individual, la supera. Et on pourrait I dire, podríem quel dir malheur que que ces individus quina desgràcia que aquests se laissent individus es envahir, deixin envair, posséder, posseir, asservir a sotmetre par le mal radical per aquest dont ils mal deviennent radical les instruments. i es converteixin en els seus instruments. Et puisque nous parlons I ja que de parlem contexte de guerre, de context je prends bèl·lic, l'autre image, l'autre agafo face positive. l'altra imatge, l'altra
imatge positiva, l'altra cara positiva, que és la imatge, la figura de Nelson Mandela, qui, alors qu'il aurait pu utiliser que le pouvoir quan politique hagués pogut utilitzar el poder polític, pour prendre sa revanche sur un hauria régime pogut d'apartheid venjar-se sobre un règim com el de l'apartheid, généré par les Blancs, creat pels blancs. a utilisé son Va pouvoir politique utilitzar el seu non poder pas polític dans le but no de générer une amb la revanche finalitat de venjar-se, qui aurait été se livrer au mal, la qual cosa hagués estat lliurar-se al mal i perpetuar la violència, mais de stopper la sinó spirale de la aturar violence l'espiral de violència dans une perspective de en una réconciliation. perspectiva de reconciliació. On a là l'autre Tenim image aquí l'altra de quelqu'un, imatge je dirais, d'algú qui a résisté que jo diria que à la tentation de se s'ha faire resistit l'instrument d'un a mal la radical. temptació de convertir-se Quelle en que soit un la instrument manière dont on del va mal se radical, représenter ce mal. ja sigui independentment de com nosaltres ens representem aquest mal radical. Voilà dans quel sens, au fond, per tant, la en el parole fons, dite sur Judas est donc el non que pas es seulement diu qu'il de aille au Judas diable, no és només ça. vés-te'n mais de dire quel malheur amb qu'il el soit diable, devenu sinó quina desgràcia que ce chemin d'accès s'hagi par lequel le mal convertit radical en la via a atteint d'accés per la qual Si je peux el mal intervenir radical dans va la réponse accedir a la humanitat. C'est une phrase, Si puc afegir, jo també es tracta d'una frase que planteja molts problemes, senyora. en train de la I travailler. estem treballant molt a fons sobre aquesta frase. I realment una cosa que em frapa és que podem Dans avançar la lecture, en la lectura, ça ne contredit pas du tout no ce contradiu que vient de dire en Daniel absolut Marguerat, el que ens mais acaba d'explicar Daniel Marguerat, si je me souviens du texte, però c'est si beau pour me'n lui, recordo beau bé pour lui del de ne text, pas avoir été engendré va ser homme, cet homme. bo per ell no ser engendrat home, Quand on est aquest engendré, home, c'est qu'on est fils. perquè quan som Or là, engendrats il n'est jamais som dit de fills. Judas I en canvi qu'il est mai fils. no s'ha Il dit est de Judas que Judas fos de fill. Simon. Es Judas. diu Judas s'il avait reçu de la vie Simó, sans recevoir com la si hagués filiation humaine. rebut la vida sense rebre la filiació Il va humana. faire un immense parcours I jusqu'à farà un gran recorregut finalement. fins... Bon, c'est un difficile problème parce qu'il Bé, és un finit par un problema suicide. difícil, ja que acaba suïcidant-se. D'un certain sens, on pourrait dire En qu'il a certa accompli la manera, parole de Jésus. podríem C'était- dir que va complir la paraula de Jesús. Voilà, c'est des zones très mystérieuses. Sí, són Je crois qu'elles zones n'ont pas dit molt leur misterioses, dernier mot. però crec que l'última paraula no s'ha Enfin, dit on ne peut pas encara. les transmettre, I penso sur le que mode de la désespérance. no C'est podem vraiment terrible de faire transmetre-les ça, parce qu'en simplement fait, amb la ce sont des desesperança, choses, perquè en el fons, comme de nombreuses paroles, je crois, de la Bible, qui n'ont pas com encore fleuri, moltes paraules de la Bíblia, són que nous coses sommes que peut-être encara pas encore nosaltres capables de no comprendre. estem en la mesura de Il doit y en avoir comprendre. quelques-unes comme ça qui font Segurament scandale. n'hi haurà moltes com aquestes que ens Moi, je pense escandalitzaran. qu'on peut faire comme- Jo un crec peu que comme podem Marie, fer una c'est-à-dire mica le garder dans com notre cœur et Maria, attendre le moment és où a on va dir, savoir en guardar-les faire en quelque el chose. nostre cor i Mais pas esperar les el opposer moment à l'homme. en què podrem o sabrem què fer-ne, però no utilitzar-les en contra de l'ésser humà, de Je peux juste l'individu. ajouter encore quelque I a mi chose. també m'agradaria afegir una altra coseta. L'Église. L'Església L'Église se reconnaît dans un L'església es noyau. reconeix dins d'un Et ce nucli noyau est composé i de 12 aquest apôtres. nucli està constituït, format per Judas est l'un des 12 apòstols, Ça 12 veut dire disciples, que l'Église, dels de quals son un origine, és Judas. Això vol se dir que reconnaît des dans un del cercle començament l'Església es d'intime de reconeix dins d'un cercle íntim où al voltant de la Jesús, trahison est présente. on la traïció està molt present. Ça veut dire que I Judas això n'est vol pas dir l'exclu. que Judas no és l'exclòs. Judas, l'Église ne pourra jamais dire il n'est l'Església pas des nôtres. mai no podrà dir no és dels nostres. Mais la possibilité Però de devenir la possibilitat la de médiation du mal, ser el elle est mediador del inscrite mal d'emblée. és una possibilitat dans que la la trobem destinée de l'Église. d'entrada en el destí de Et c'est bon l'Església. de se le dire I és pour bo éviter de devenir repetir-ho per evitar manichéen convertir-nos en et de maniqueus penser que i le bien pensar serait que entièrement d'un côté et el le bé mal au el dehors. trobem només en una banda i el mal el trobem
a fora, a l'altra banda. Vous présentez És bé, Dieu de la vostè vérité, presenta la bonté, un Déu de la veritat, un Déu de la bondat, un Déu que acaba amb aquest jutge tan sever que tenim dins nostre. I per això hem de llegir el Nou Testament i vostè parla molt de Déu, però crec que parla poc de qui revela, de qui presenta a Déu, que és Crist. També ha dit que la gent en general està cercant la veritat, busca un sentit a la seva vida i potser les institucions eclesiàstiques avui no tenen gaire crèdit, estan una mica, han sortit una mica malparades, però tampoc no ho acabo d'entendre del tot perquè estem en una sensibilitat que malgrat tot és religiosa. Què en pensa? I sobretot, si avui dia qüestionem les institucions eclesiàstiques, m'agradaria saber si també Crist es pot presentar com aquell que revela a Déu i la veritat. Això és el que m'agradaria saber. Merci de ces observations. Moltes gràcies per aquestes observacions. Mes propos sur le discrédit des El institutions que he dit ecclésiastiques, sobre la manca de crèdit de les institucions religioses, bé, aquesta desafecció la tenim a la societat, és sociològica. probablement aujourd'hui, El que vull dir és que probablement avui, pour la première fois per dans primera l'histoire vegada du christianisme, en la història del cristianisme, de nombreuses personnes moltes pensent qu'il est persones tout à fait possible pensen de croire que sans és l'Église. possible ser creient, creure, I jo però pense que sense les l'Església. I jo crec que les Protestants esglésies, ou catholiques protestants o catòliques, n'ont pas encore mesuré encara no ce capital changement de s'han paradigme. adonat d'aquest canvi de paradigma On peut fonamental. avoir une spiritualité, Podem tenir construire un una parcours de espiritualitat, spiritualité construir un seul recorregut ou hors d'espiritualitat des églises. fora de les esglésies. nouveau És dans nou, dans l'aventure du christianisme. és un paradigma Et c'est nou cela en que l'aventura je veux del dire. cristianisme. Je ne dis pas que c'est pas I bien, je això dis que és el que vull dir. C'est ce qu'on appelle la sécularisation. I dic que això és així, no dic que sigui un bé, però és el que anomenem la secularització. Tout ce que nous avons dit notamment a partir Tot du el Nouveau que Testament hem dit a partir del Nou se dit à Testament partir, també, mais vous avez raison de le préciser, tot i que vostè se té dit à raó partir de de comentar-ho, l'enseignement de però Jésus, tot el que tel es qu'il est diu de interprété par les l'ensenyament, évangélistes, dels ensenyaments de Jesús, tal i com tel qu'il est va ser interprété par interpretat l'apôtre pels evangelistes o per Sant Pau. si pour ma part j'ai surtout dit Dieu, Si jo sobretot he parlat de Déu, c'est parce que és l'image perquè du la jugement imatge del judici, del judici final, surtout occupée par Dieu. a les nostres cultures, està sobretot ocupada per et Déu. I notre critique la nostra crítica de teològica ce que j'ai appelé le terrorisme del que religieux, jo he anomenat el terrorisme religiós, nous pouvons la faire la podem fer à partir a partir d'un examen précis du D'un- discours de Jésus. d'una revisió, d'un examen concret del discurs de Jesús. I el discurs de Jesús, d'altra banda, és un discurs que precisament Cette double dimension du ens Dieu d'amour et du Dieu manifesta vérité. aquesta doble dimensió, la del Déu amor i la del Déu veritat. Moltes paràboles de Jesús ens parlen del judici final. Però no se'n parla gaire. Pensem que Jesús ha de ser el portaveu d'un Déu d'amor, però no. Si llegim junts els ensenyaments de Jesús i concretament les paràboles, veurem que no, perquè realment és gràcies als ensenyaments de Jesús que podem fer una crítica d'una utilització, jo diria, delictiva de la imatge d'un Déu tirà.
Mais peut-être que ces images Potser aquestes imatges d'un Déu tirà sont des passages són peut-être obligés, je ne sais pas, mais vous savez, quand on passatges pense au obligats. premier Dieu No sé, d'Abraham, quan pensem en el Dieu qui primer demande Déu d'Abraham, un c'est ce qu'il Déu comprend, hein, d'égorger son fils, que c'est plus près du diable li demana que d'autre chose. mati el seu fill, doncs això està més a prop del diable que una altra cosa. Com podem passar d'aquest Déu al Déu que diu no feu mal als infants? Jo crec que és una transició que tots hem de fer d'una manera o d'una altra. Le monothéisme, c'est pour ça que El c'est monoteisme, très difficile. per això és una cosa complicada, S'il perquè y a un no hi Dieu ha unique et qu'il est via alternativa. Si hi ha un Déu ce juge únic sévère, i és aquest Déu où va-t-on? sever, Donc, il faut, cap a avec on un seul estem Dieu, anant? changer de Dieu. Amb un sol Déu hem de La canviar de révélation Déu. Jésus est aussi, Jo crec que, per tant, la revelació de Jesús també à és la fois absolument le Dieu du Premier Testament el Déu et en même del, temps de se situer par rapport à l'Antic lui Testament absolument comme fils. i també ens hem de situar cap a ell com a fill i, per tant, sense culpabilitat, sense vergonya. Jesús és aquell que sap com estar davant de Déu. I quan ens ensenya el Pare Nostre, ens ensenya a situar-nos nosaltres també davant de Déu. Evidentment no ho aconseguirem a la primera. Donc, je crois que, Per tant, jo penso, comme dit Daniel, tout ce que nous com disons diu est appuyé Daniel, que sur la tot el que liberté de diem Christ par rapport à son es Père. basa en la llibertat de Crist en relació amb el seu Des Pare. amis juifs me disent, Quan Jésus, moi, je els sais meus pas qui amics c'est, mais jueus je em sais- diuen jo no sé qui és Jesús, però sí que hi ha una cosa que accomplit le entenc, décalogue i és et que c'est le va seul homme complir sur la el terre qui n'a jamais decàleg. respecté absolument I és l'única persona la loi. que ha respectat Moi, d'un certain sens, ça me suffit pour això. dire, Per il mi s'est donc situé és prou com en per vérité, dir que Jesús par es va rapport à situar lui-même, par rapport à autrui, en la et banda de par la rapport à veritat, Dieu, en ce relació qui amb doit ell devenir mateix, problème. en relació amb els altres i en relació a un mateix. Molt bé, doncs, I a Déu. em sembla tanquem aquí, que són ja pràcticament les 9. Agraeixo de veritat a la Maria Balmarí la seva presència, també els seus comentaris, com el Daniel Margarat. Moltes gràcies per ser a Barcelona i bon viatge de retorn. Fins al proper diàleg a tothom. Bona nit.